I hola a tots. Què passa? Alguna pregunta? Estic aquí en un nou vídeo de com aconseguir més figures. Per exemple aquesta. I aquest color d'aquí. A mi m'agrada el roc. Després també es podrà aconseguir una altra figura. Va, comencem. El que s'ha de fer és veus? Destruir, pitjar i destruir. Va. Destruir, pitjar sobre les figures i destruir-les. S'ha de ser ràpid, A veure, ara. Així és. El primer cop us donaran el color que hi, rosa o morat, tipus així. En el segon us donaran aquesta. Haureu de fer 50 cops això perquè us donin aquesta. I en el tercer haureu de destruir 200 figures. Us donaran una mena de carbassa, que a mi no m'agrada. Però bueno, si voleu provar-ho, mireu-ho. Adeu, dale like i suscríbete.